Bé, molt bon dia. En primer lloc, agrair-vos la vostra assistència avui aquí. Agrair al president de l'Associació de Veïns la presentació que ha fet, i no només la presentació, sinó la col·laboració també de l'associació amb totes les coses que estem fent en aquest barri i també a la resta de la ciutat. Com ell ha dit, avui havia de ploure. No plou. No sé si hi ha algun meteoròlogo per aquí, però aquesta vegada no l'ha encertat, i sort que no l'han encertat, perquè és el millor que podíem tenir aquest sol tan espectacular amb la inauguració de la plaça. I el millor que pot passar, com us deia, amb una inauguració d'una plaça és que estigui plena com la que està, com està avui. Des d'aquí dalt us asseguro que es veu un espectacle fantàstic, perquè les places, els espais públics, els espais com aquests, es dissenyen i es fan perquè els aprofiti la gent, perquè els aprofitin les persones. I per tant, la millor manera d'estar en una plaça com aquesta és amb aquesta quantitat de persones que esteu avui aquí amb ganes de disfrutar-la, amb ganes d'aprofitar-la. Com ha dit l'Emiliano, venim d'un llarg camí, d'un llarg procés. Si fa, i molts de vosaltres que sou veïns d'aquest barri, si fa 25 o 30 anys ens haguessin dit com ens agradaria que fos el barri, si nos hubieran dicho vamos a soñar en el barrio que queremos que sea dentro de 25 o 30 años, hubiéramos dibujado un barrio muy parecido a este. Hubiéramos cambiado la Riera por una rambla para que se dinamizara el comercio, para que la gente pudiera pasear. Hubiéramos cambiado aquellos terrenos que todavía se están en proceso de urbanización, pero hubiéramos cambiado aquellos terrenos, hubiéramos dibujado un centro cívico, hubiéramos dibujado una biblioteca, un casal per gent gran, una ludoteca, hubiéramos dibujado también una escuela, un campo de fútbol, todo esto que nos hubiéramos imaginado, tot això que ens hagués semblat que era impossible, avui està fet. I avui està fet gràcies a l'esforç i el compromís de les entitats del barri, de l'Associació de Veïns i també d'altres entitats, de gent gran, de comerciants, etc. Gràcies a l'esforç també dels contribuents de la ciutat de Terrassa, perquè el que gastem aquí són diners públics, gràcies, en el cas de la plaça i de l'aparcament que tenim a sota, els fons estatals, el govern d'Espanya, que hem pogut aprofitar l'any 2009 i el 2010 per fer aquesta inversió tan important, una inversió que ha significat totes les remodelacions, inversions, equipaments que s'han construït en el barri de Sant Pere Nord, ha significat gairebé 13 milions d'euros, que són 2.200 milions de pesetas aproximadamente. 2.200 millones, exactamente. Bueno, mira. 2.200 aproximadamente millones de pesetas. I això és un esforç molt important, un esforç, com us dic, de diner públic dels contribuents de la nostra ciutat i també d'altres llocs. I per tant, el que millor, com millor podem fer perquè aquests diners s'aprofitin és utilitzar els espais públics, i sobretot necessitem uns bons espais públics, unes bones places, uns bons equipaments, unes bones comunicacions per fer que la ciutat de Terrassa estigui ben situada per sortir d'aquesta situació tan difícil com és la crisi econòmica que tenim en aquest moment. Per tant, millorem els espais públics, millorem els equipaments, millorem les oportunitats a totes les persones, estiguin en un lloc o un altre de ciutat, estiguin al centre, en un barri o en un altre barri, perquè aquesta millora de les oportunitats ha de significar també que tothom pugui accedir a una vida digna, que tothom pugui accedir a un lloc de treball. I en aquesta plaça també hem de reivindicar aquesta sortida d'aquesta situació i hem de reivindicar el compromís de tots plegats per treballar, pel futur de Terrassa, per futur del nostre país i pel futur també d'aquest barri de Sant Pere Nord, que avui està de festa i estrena una plaça nova. Moltes gràcies.